Reprenem el nostre programa de temps de diàleg, que avui estàvem parlant de l'oci i temps lliure. I abans de continuar parlant amb els nostres convidats, donarem pas al nostre espai de preguntes al carrer. Endavant. Doncs un té 15 i l'altre en té 12, i un fa futbol i l'altre doncs ara fa hip-hop, fa música, i poca estona tenen per... De totes maneres, també haig de dir que estan bastanta estona quan poden a l'ordenador. Els nens doncs puguin fer una miqueta de tot el tema de lo que els hi pertoqui per edat, eh? Si són els petits o els grans, i el no abús de lo que puguin ser de les consoles o del televisor, sinó buscar-los activitats, doncs, lo que dèiem, o esportives o culturals, i que siguin amb associacions també. Des de luego que estigui en contacte amb la naturalesa, que passegi, explicar-li les coses, no massa tele, i si per cas seleccionar-ho molt bé, i jugar, vull dir, fer-la creativa. A la lectura, no sé, a hacer deportes y la naturaleza, más que ver la tele, porque hoy en día los programas de la tele, los dibujos, la verdad es que no... prefiero eso. Y el ordenador, prohibido. O sea, a mí esto del tema del chat y eso me da mucho miedo. Tengo otra hija de 6 años y el ordenador lo toca porque tiene que aprender, porque ahora, pero vigilada. S'hi dedica força hores a l'ordinador, amb el tema de baixar música i Messenger i aquestes coses tan modernes. També va bastant al cinema i surt amb els amics. Bàsicament a jugar. Jugar, comencen ara amb el tema dels ordinadors. Sí, vivim a prop de la muntanya, a prop de Collserola, i els agrada bastant sortir al carrer, passen molt de temps al carrer. Es va al parque, juega con el dominó, puzzles, también Nintendo, y bueno, queda con amigos, bicicleta, parque, excursiones. En duc molt la caminar pel Pi del Xandri, per Can Borrell, que estigui en contacte amb la natura. A mi m'agradaria que en un futur dediqués el temps lliure doncs això també, doncs a poder anar amb bicicleta, estar en contacte doncs amb la natura, en un ambient no gaire allò contaminant, però d'altra banda també, no sé, m'agradaria que estigués vinculat a les entitats de Sant Cugat. A mi m'agradaria en principi que també, no sé, ocupés una mica l'espai també amb la natura, perquè a nosaltres ens agrada molt la muntanya, sortir una mica, que jugui amb els seus amics al parc, més que no que estigui a casa veient la tele. Bé, bueno, ha sortit bastant desitjos de que estiguin en contacte amb la natura, però bastant també el tema que ara voldria introduir a la segona part, que és el tema de les noves tecnologies d'ordinadors, televisió i tot. M'ha sorprès una cosa, no sé què en penseu vosaltres. Una mare que deia, no, els ordinadors no, en concret la meva filla de 6 anys li deixo estar una mica perquè n'aprengui. Amb 6 anys vosaltres creieu que han d'estar amb l'ordinador? Pregunta, eh? No. Per què no? A veure, han d'estar? No. No. Jo si penso, no és tant... cap necessitat. Jo crec que avui dia fem els nanos els fem adults abans d'hora, no? Tots els sentits, i això és el que jo crec que és un reflexe, no? De que sigui ja una necessitat i que al col·legi ja sigui imprescindible que aprenguin l'ordinador amb 6 anys. Jo crec que no és cap necessitat, l'hem creat nosaltres aquesta necessitat, però sí. Realment el nano no ho necessita. No li aporta, no creus que li aporta mil més res. Activitats que podria fer. No, fa això no perquè moltes vegades no li oferim res. Jo penso que és bo que coneguin les noves eines. Hi ha jocs d'ordinador per nens petits fantàstics, els estimulen moltíssim, aprenen moltes coses. El que passa és que l'ordinador no és un entreteniment per se, és una eina que per uns és de treball i per uns altres pot ser per aprendre i altres per passar el temps lliure, però simplement és una eina. O sigui, no, jo penso que un nen de 6 anys pot tenir un joc i jugar amb ell, amb un temps controlat, i amb uns pares que aprenen al mateix temps que ell està aprenent, o sigui que interactues amb el nen i amb l'ordinador. Penso que qualsevol joc tecnològic és dolent si estàs tu amb la màquina, però si estàs tu amb els germans, els pares i la màquina, és com abans jugar al parxís. O sigui, ara, a veure, jo a casa meva vaig posar, quan vam comprar la primera màquina d'aquestes tipus videojocs, l'únic que vam posar de condició és que fossin jocs que poguessin jugar com a mínim 4 persones.
No jocs individuals de lluitar tu contra la màquina o matar gent. No, pues fins i tot els partits de futbol, no? Pues jo, a mi no m'agrada, però jo veig que a la gent li encanta jugar quatre en un partit de futbol o qualsevol altre lloc. Jo penso que són eines que avui en dia han d'aprendre, han de conèixer, i els pares han de conèixer millor que els fills, precisament per saber els problemes que pot tenir un fill. Però estem parlant d'una societat on els pares no estan amb els fills, la majoria. Bueno, però això ho controles. Bueno, no és fàcil. Si no estàs, la realitat, si no estàs, la realitat. No, parlem no, casa... d'un nen de 6 anys, evidentment, si no l'has entrenat, si no l'has format i si no l'has preparat en 6 anys, no voldràs amb 14 prohibir-li que estigui tot el dia connectat si tu no estàs a casa. Què passa? Potser estem parlant d'ideals, però la realitat és que jo crec que la gran majoria de nens avui dediquen una bona part del seu temps lliure a les noves tecnologies o a les xarxes socials, televisió, internet i això, i a lo millor es produeix el fenomen que dèiem abans, i m'agradaria saber la vostra opinió, d'un accés, perquè les noves tecnologies potser és un accés d'estímuls i d'informació brutal, que jo no sé si després són capaços d'assimilar, i si no accedeixen també, que crec que també aquesta és una altra problemàtica, a través de totes aquestes tecnologies potser estan accedint massa aviat a continguts que potser per edat no els hi correspondria, i potser estem fent un mal, potser moltes vegades irreparable, a tota una generació de nens que estan accedint a el que no haurien mai d'accedir. Totalment d'acord, o sigui, torno a el que he dit abans, que l'ordinador és una eina. O sigui, un ordinador o un videojoc que tu controles, que tu saps com és, pot ser molt educatiu o fins i tot molt entretingut, ja no parlo d'educació, però quan ja tens aquest ordinador connectat amb una xarxa que ja no controles a on es connecten i en qui es connecten, aleshores sí que és un gran problema. Però la realitat és aquesta, segona, la realitat no? És aquesta, o sigui, jo penso que aquest és el gran problema. I a mi el que més em preocupa de tot això, el que jo detecto, és que o sigui, no es relacionen amb els companys directament, jugant, quedant amb ells, sortint al cap de setmana, i en canvi es relacionen amb els companys a través del Facebook. I fins i tot el que no s'atreveixen a dir a l'amic cara a cara, s'atreveixen a dir-li a través del Facebook. I això és un fenomen que avui en dia, a més, comença a ser fins i tot perillós, perquè hi ha problemes a les escoles de acoso psicològic de companys respecte a uns altres companys. Jo penso que és un fenomen molt complicat de solucionar. Jo, de la primera part del temps de lleure a l'ordinador, jo penso que és sempre el temps de lleure, com és un temps escàs, s'ha de prioritzar en què vols dedicar l'activitat amb els teus fills. Està bé de quan en quan fer ús de l'ordinador, sí, però jo penso, si has d'escollir, és que s'ha d'escollir un temps que enriqueixi, que et faci desenvolupar eines de comunicació interpersonal. Tot això no es treballa quan estàs davant d'un ordinador. Però estem parlant de jocs. No, o sigui, igual que abans deies de fer un puzzle, doncs ara es pot fer un puzzle a l'ordinador. Sí, clar, però no pots comparar la interactuació que es produeix sobre una taula entre els teus fills, les converses, les distraccions, quan tens tota la teva atenció centrada en una pantalla líquida que a més, que crea una certa addicció. Hi ha més coses per mi que són importants de plantejar-se. Per exemple, el tema de la multitarea. Estem acostumats cada vegada més, i els nostres fills sobretot, a la multitarea. Són capaços de fer moltes coses a la vegada per aquestes capacitats que proporcionen les noves tecnologies. Això ve a no favorir el coneixement profund de qualsevol realitat. Vull dir que, per exemple, llegint un llibre, tu desenvolupes un aprenentatge profund. En canvi, mirant unes pantalles de Wikipedia a l'ordinador, fas una cosa molt ràpida, una visió com molt superficial i s'ha acabat. No hi ha, és una cosa és la informació, no, és que... i una altra la formació, el coneixement. Jo parlava en temps lliure, no parlo de les eines aquestes per aprendre, no, per treball. Si jo escollir un temps lliure, penso que sempre és millor, de quan en quan sí, ja està bé, però
penso que és millor donar-li una mica més de contingut. És el que vull dir-te, no vull dir que no sigui una eina, és que és una eina necessària. És que és clar que avui, ara per ara, som, els nostres fills són una generació tecnològica, ens agradi o no, que és el que és. No, és evident, però que s'ha de... penso que hem de contrarrestar, perquè l'escola, bueno, la seva manera de relacionar-se, ara per ara, té molt pes la part de les noves tecnologies. Per això a casa hem de treballar més la comunicació interpersonal, el diàleg, les converses que tu deies abans. Sí, doncs, buscar un equilibri. Penso que sí. Perquè així no anem cap a persones cada cop més individualistes. No? Clar. Per mi és la contradicció de totes les xarxes socials, que el nom xarxes socials, no?, sembla algo així com molt de grup, i jo crec que fomenta al final l'individualisme. Estàs en una pantalla parlant amb algú que no coneixes de res i que no veuràs mai, probablement. O que ja coneixes i el tractes d'una forma, el relaciones amb ell d'una forma totalment diferent, sí, a la que faries si la tinguessis cara a cara. I després li diuen, saluda l'avi que ha vingut, i no li diuen ni és que bon dia. No? Una de les coses que deies ara m'ha semblat molt interessant, quan deies que potser es picoteja molt i t'acostumes a una forma de superficialitat i no aprofundeixes en res, potser té molt a veure allò que es diu que els nens d'avui ho han vist tot, però no han observat, perquè l'observació implica detenir-se, posar-se a les coses, o han oído todo però no han escuchado, és a dir, no s'apropien de res, no interioritzen, i aquest és un tema potser... Bueno, perquè és el volum d'informació al que tenen accés, bueno, i que tenim accés avui dia, és brutal, és una borratxera d'informació. Te n'adones com a adult que estàs començant a no aprofundir, per exemple, estàs llegint un llibre, i te n'adones que a la segona pàgina dius, oi, no, ja... és que hi ha una cosa que no funciona. Aquí hi havia un article que vaig llegir fa poc, que era a internet, que era "Nos está Google volviendo idiotas". Sí. I era un estudi que havien fet a, no sé si a Harvard o a Princeton, no me'n recordo, d'un catedràtic, que havien fet un estudi i havien demostrat que quan portes molt de temps davant de les pantalles i t'acostumes a llegir a través de les pantalles d'ordinador, no és que et tornis idiota, però que perds una mica la capacitat de concentrar-te, de paciència, i el que abans llegies amb molta facilitat, doncs ara a la segona pàgina la comences a trobar ja pesada. Però això no deixa de ser un problema, no, perquè és perdre la capacitat de reflexió. És que és evident que el primer que ha d'aprendre un nen és a disfrutar d'un bon llibre, però no li faràs disfrutar un nen d'un bon llibre si no li llegeixes tu primer quan ell no sap llegir. I per això necessites temps. O sigui, estar a la nit amb el teu fill al llit llegint un conte, no tothom té aquest temps. I això és boníssim, perquè li fas viure el conte d'una forma molt diferent a la que li faria viure qualsevol altra persona, començant per un professor o un germà. I el temps que li dediques és un temps únic. O si tens dos a l'habitació o tres, li dediques els tres. I això és fantàstic. Per tot això que diem, d'això, dosificar l'utilització de les noves tecnologies, no? Fomentar la lectura, clar, fa falta temps, no? Jo crec que el problema d'avui dia és que els pares no tenen temps per als seus fills. Això és un greu problema, no? I aquí entraríem amb el dir, bueno, com conciliar la vida familiar, la vida personal. És complicat en el nostre país, sí, però també jo penso que si els pares fossin conscients de l'importància que té aquest temps que poden dedicar als seus fills, trobarien formes, no sempre es pot, però se les enginyarien per mirar de buscar més temps amb els seus fills, no? Jo crec que tot això és la clau, no? Que no, bueno, es pensen de vegades que els fills vos creixen sols i van fent i bueno, si no els dediques molt de temps, és molt difícil que puguis inculcar aquest... I després volen compensar aquesta manca de temps amb el que tu comentaves, unes activitats extraordinàries. O sigui, que realment el nen, pues, a alguna li pot semblar increïble, però la majoria de les vegades es cansa i s'agota. I penso també que és molt important que el fet de passar-ho bé junts crea uns vincles de confiança, de proximitat, tan fonamentals per la comunicació familiar, que si no es treballen, quan els nens es fan grans, és molt difícil recuperar aquesta proximitat. No, és impossible, és impossible. O sigui, si no treballes la cohesió de la família en el temps d'oci, la família per se no és el mateix. Podríeu posar exemples? Perquè jo crec que de vegades hi ha molta gent que ens pot estar veient que el que esteu dient ara pensa, ostres, és veritat, però com ho podria fer jo ara en concret amb la meva família? M'agradaria que poséssiu exemples
molt concrets d'aconseguir aquesta cohesió de família, d'aconseguir... Primer. Perquè, sí, no, de veritat, veure, jo crec que hi ha molta gent... Com ho hem fet a casa? Perquè jo penso que cada família té el seu estil i el seu tarannà, i això és molt bo, perquè el que comentava abans, si hi ha famílies esportistes, el perfecte és anar a fer esport tots junts i disfrutar fent esport o pujant a la mola, com veig aquesta foto, o fer excursions o senderisme. I jo, com som una família, diríem, més sedentària, pues ho hem fomentat més amb activitats, diríem, molt de visitar museus, escoltar música. Als meus fills els encanta la música clàssica, però en base a fer-li sentir. Però jo penso que no s'ha de fer coses extraordinàries, simplement estar temps junts, o sigui, sortir, planificar, dir, pues, aquesta tarda anem a fer una Coca-Cola, encara que sigui. Jo tinc a casa una sortida de dones fixada, i amb les filles fem una sortida de anar a veure dos o tres botigues i prendre una Coca-Cola, però és un temps que disfrutes, que les germanes parlen entre elles, que s'ajuden, pues això et queda bé, això no et queda bé. I són coses que van cohesionant, penso, són petites tonteries que van cohesionant una mica la família. Per mi, que és una cosa fonamental, és una mica en contra del propi programa, però és apagar la televisió, sobretot a l'hora de sopar. Fonamental. Fonamental per mantenir una conversa de veritat interessant, que el protagonista no sigui el locutor, sinó la nostra família. Per una banda això, i després jo també recomano una cosa molt simple, que són els jocs de taula. Els jocs de taula a casa meva funcionen molt bé. El Monopoli, els escacs... O és que ho passen... A veure, a mi el Monopoli a vegades m'avorreix una mica, però faig veure que m'interessa molt. Però els nens s'ho passen molt bé. Dic això perquè és una cosa molt a l'abast. I qualsevol altra, que un nen vegi el seu pare o la seva mare interessat en el joc, totalment, els aproxima moltíssim. Totalment. I fa que... A més, és molt educatiu, sembla que no, però el que és més competitiu i no li agrada perdre, pues s'ha d'acostumar que de tant en quant es perd. I hi ha moltes coses al voltant dels jocs de taula en família que són molt enriquidores. I en el meu cas, una anècdota d'ell mateix, no? Em vaig arribar a casa i estaven els tres nanos per allà i un d'ells va dir, fem una obra de teatre. Bueno, i jo em vaig veure al sofà i van començar ells a fer una obra de teatre. Això és fantàstic, ja. Estirant pel terra, no sé què, i jo em vaig quedar allà, bueno, estava una bona estona allà d'espectador, i dius, ostres, ha sortit d'ells una activitat totalment espontània, sense cap, en fi, estímul extern, una cosa totalment natural, no? Amb naturalitat. No sempre podrà ser així, però vull dir, és un exemple, i pensa, quan venia cap aquí pensava, ostres, és una bona anècdota per explicar, no? Vull dir. Mm-hmm. I després volia comentar també, hi ha una de les persones que ha parlat en les preguntes que s'han fet al carrer, que deia, no, dibuixos animats no, perquè no són per nens, no? I clar, doncs, estava pensant, no, és veritat, és que dibuixos animats que siguin per nens, jo crec que els dibuixos animats d'avui dia són per adults, pel tipus de dibuixos, el ritme, per la violència que hi ha dintre d'aquests dibuixos, són dibuixos que fomenten el que dèiem, no? També la hiperactivitat, l'estimulació externa... Per això està també les pel·lícules antigues, que sempre va molt bé de tant en quant. Pues anem a veure una pel·lícula tots junts, tota la família, i la comentes. I això també va molt bé, o sigui que realment... No, que està molt bé, però que és una llàstima que uns pares, o una mare en aquest cas, digués que no trobo dibuixos animats per nens, no? Dius, sí. Ostres, jo també ho penso, això, Jo tinc nens petits i normalment no trobo dibuixos per nens. No, però hi ha de tot, has de buscar, has de filtrar, però sí, però costa, sí que hi ha coses, Hi ha sí, coses maques que s'han de veure, sí, perquè si no, és que no faríem res. Jo penso que hi ha coses que estan bé i que s'ha de saber escollir. També ho deia una senyora gran, s'ha d'escollir el que es mira a la televisió, estic d'acord, perquè és que és veritat, però hi ha coses que estan bé, no podem demonitzar els mitjans. És que no hi seria més de nosaltres aquí. No és demonitzar, però que l'oferta és molt limitada. Quan... Has d'escollir molt. És que això vol dir treball. Vol dir treball. I a més, quan arriben a una edat, has de consensuar. O sigui, a mi em va molt bé que triïn una sèrie i s'han de posar d'acord els germans, aquesta la seguim, i és la sèrie que segueix. Perquè evidentment no pots dir que no a tot, i encara que no sigui la de millor qualitat de la tele, pues saps que l'han triat ells i que tots estan d'acord. O sigui, s'ha d'estar, i jo penso que amb això, com deies, s'ha de posar el cap en tot. És un tema que de veritat jo seguiria, perquè ens han quedat moltíssimes coses que m'hagués agradat tractar, però se'ns ha acabat el temps.
El que sí que us demanaria és, abans de, per concloure, que em féssiu un petit resum de mig minut cada un, del que considereu més interessant, que vulgueu transmetre. Qui vol començar? Ho fem a tu mateixa. No, a veure, jo penso que un tema que no ha sortit perquè dona per molts programes és el tema de què realment poden aprendre els nostres fills en el temps lliure. Jo penso que això és molt important i no han sortit coses com el voluntariat, no han sortit coses com ajudar els avis, ajudar els altres, no han sortit coses com aprendre autonomia personal, tan interessant com són les colònies d'estiu. O sigui, s'ha de tenir molt clar que no ha d'aprendre coses realment a fer coses, sinó a que li serveixi aquest temps per aprendre coses que normalment no es treballen tant en el temps d'escola. I jo penso que que hi ha una assignatura, per no que no facin tant botellón, hi ha una assignatura pendent, que és el tema d'orientar la gent jove cap als demés. O sigui, que realment dediquin el temps de lleure a fer coses pels demés, i aleshores no farien tantes coses per ells mateixos, no? Doncs, i també mirant una mica cap al futur i animant a fer-ho des de molt aviat, és procurar afavorir a casa teva un ambient agradable on un es trobi bé i on un ho passi bé. Però aquest oci no fa falta fer-lo als caps de setmana, sinó durant la setmana, doncs, quan arribem a casa, doncs, a l'estar junts, que sigui una trobada per gaudir. I això farà que potser no busquin alternatives d'oci que no, mai seran comparables a la felicitat i al d'estar a casa. Jo voldria acabar amb una cita de Principito de Saint-Exupéry, que segur que molts de vosaltres l'heu llegit, no? I és, hi ha un personatge, ara no recordo qui, que li diu al Principito: hay un mercader que vende píldoras para aplacar la sed. Y el Principito dice: bueno, ¿y esto qué utilidad tiene? Dice: bueno, pues se ha hecho un estudio que te tomas estas píldoras y entonces te ahorras un montón de tiempo de tener que beber agua. Y el Principito le dice: pues yo, si tuviese todo este tiempo, lo que haría es ir caminando tranquilamente a una fuerte a placar mi sed. No, pues bueno, pues como ejemplo, ¿no?, de una situación de lo que decíamos, ¿no? No es tanto el final como el camino a seguir. Exacto, ¿no? el camino que estás... No, hacer las cosas, ¿no? Bueno, el camino ya es interesante. Bé, doncs, bueno, doncs, a tots vosaltres moltes gràcies per haver vingut. Ja veieu que el tema del temps lliure dona per molt, és un temps molt necessari, és algo molt important perquè diu molt d'una persona com és el seu temps lliure. I jo per això m'agradaria tornar a connectar amb la introducció que feia al començament d'aquella entrada a un blog que parlava de a què dedica el tiempo libre, segons la cançó de Perales. Per això, quan, si alguna filla o alguna amiga o alguna neboda els diu que ha conegut un noi que és simpatiquíssim, que és encantador, que és meravellós, que està super enamorada d'ell, doncs jo el que li preguntaria és, amb música de Perales, a què dedica el tiempo libre. Ens veiem d'aquí 15 dies. Adéu-siau.